Mig any després de l'inici del confinament, el Rebost continua tensionat. Dóna servei cada mes 2.700 famílies, quan al febrer eren unes 1.600. Amb la pandèmia s'han afegit nous usuaris que no havien necessitat mai ajuda del Rebost, sobretot autònoms i famílies afectades per un ERTO. La Fundació Prodis ha recollit la Creu de Sant Jordi que atorga la Generalitat en motiu de la seva tasca en favor de les persones amb discapacitat intel·lectual, paràlisi cerebral i malaltia mental. El govern català reconeix d'aquesta manera la seva trajectòria, el seu compromís social i la tasca realitzada per a la millora de la qualitat de vida d'aquest col·lectiu. També ha recollit la Creu de Sant Jordi el sociòleg especialitzat en religió Joan Estruc, nascut a Barcelona però que viu a Terrassa des de fa 15 anys. El projecte d'un museu del còmic impulsat pels col·leccionistes de Terrassa va agafant forma. L'Associació de Col·leccionistes ha rescatat un fons de més de 200 caixes plenes de còmics de totes les èpoques, els quals corrien el risc de desaparèixer. Bona nit. En uns moments tan complicats i delicats com l'actual per a moltes famílies, l'activitat del Rebost, lluny d'estabilitzar-se, va a més i avui mateix ja dona servei a prop de 3.000 famílies. El seu punt d'abastiment també s'ha hagut de readaptar i ja no és d'autoservei com a mesura de prevenció. Mig any després de l'inici del confinament, el Rebost continua tensionat. Dona servei a 2.700 famílies mensuals, quan al febrer eren unes 1.600. A l'estiu ha baixat una mica la demanda, però amb l'inici del curs ha tornat a pujar i calculen que la situació es mantindrà almenys fins Nadal. Amb la pandèmia s'han afegit nous usuaris que no havien necessitat mai ajuda del Rebost, sobretot autònoms i famílies afectades per un ERTO. La situació desaconsella fer campanyes llargues com el Gran Recapte i les escoles i empreses han deixat de recollir aliments. El Rebost els anima a tornar-hi i crida la població a dur al seu local els aliments bàsics. També s'hi pot portar producte fresc. Són els de sempre. Sí que durant l'emergència hem volgut garantir molt més el producte fresc dins de la cistella i per a totes les entitats de la ciutat igual. Això suposa un sobrecost molt gran, però també fa que si algú vol portar iogurts, productes càrnics, coses així, també ho acceptem. De totes maneres, la nostra demanda actual ve a ser bàsicament de galetes, de productes de nens, però de llet, de pasta, de llegums, tot això són productes que ara mateix estem comprant. Perquè una de les coses que ens ha passat també és que durant l'emergència van créixer molt els donatius, però el mes de maig es van acabar. Les empreses productores van, suposo, regularitzar l'estoc, la producció, i ens hem quedat sense donatius. El Rebost va patir que bona part del seu voluntariat s'hagués de quedar a casa ja en fases de desconfinament per ser de risc. Per sort, ha entrat voluntariat jove. Durant l'emergència vam haver d'enviar el 80% de l'equip a casa perquè eren majors de 60 anys. Mica en mica alguns s'han anat reincorporant, però seguim encara amb gent que està confinada i que de moment no pot tornar. Tota la gent jove que va reemplaçar aquest equip de persones grans ha estat funcionant fins ara, però amb l'inici del curs escolar molts han tornat a marxar i, per tant, estem una mica encara resituant-nos setmanalment amb els equips. Des que va començar la pandèmia, el Rebost ha incrementat considerablement el nombre de repartiments a domicili per donar servei a famílies de risc. El magatzem que tenen a l'Avinguda Santa Maria Manzarello ja no és d'autoservei com a mesura de prevenció, sinó que els voluntaris lliuren el lot a l'usuari. Els menjadors escolars també multipliquen esforços per prevenir la pandèmia entre els alumnes. Ens hem acostat fins a l'escola Auró, al barri de Campalet, on han posat en marxa una nova manera de fer a l'hora d'entrar i asseure's al menjador. Els alumnes més petits de l'escola Auró es preparen per entrar al menjador. Ho fan amb unes noves normes i un protocol que han hagut d'aprendre aquests primers dies estranys de curs. Si abans entraven sense necessitat de fer cua, ara s'han de col·locar en fila i guardant les distàncies de seguretat. Nosaltres els agafem, els portem al menjador, hi ha uns punts que han marcat aquí a l'escola, i llavors, un per un, intentem, sobretot molt important, conscienciar els nens que ens rentin les mans. Quan una vegada entren al menjador, amb la mascareta sobretot, quan se senten a taula tenim uns sobres per cursos i per grups establerts, el que ha dit la grups Pompolla o Burbuja, i es fiquem les mascaretes en un sobre.
Un cop a taula, els nens s'asseuen sempre amb una cadira entre ells. Abans, ells mateixos eren qui agafaven la safata del dinar i se l'emportaven al seu lloc. Ara són les monitores qui els porten i en retiren la safata un cop han acabat. Tot i aquesta nova manera de fer, els alumnes s'hi han adaptat prou bé. Sincerament, jo m'he sorprès perquè els nens estan molt conscienciats de l'actualitat i el que ens envolta. Jo crec que són un exemple de com porten tot això, perquè jo a vegades penso que hasta a mi se m'oblida a vegades les cosetes i els dic, ah, això no ho puc tocar, tu no, aléjate de mi, no? O sigui, veus com els nens tenen molt conscienciat el que està passant i la normalitat aquesta que estem vivint. A l'Escola Obró, el servei de menjador atén cada dia una setantena de nens i nenes. Gairebé tots són becats. En cas que algun d'ells hagi de fer quarantena, la família podrà anar a buscar els àpats que li pertoquen per cada dia que s'hagi de quedar a casa. És ben cert que, malauradament, el coronavirus està provocant molts estralls, no només d'àmbit econòmic o social. Òbviament, també té efectes en la salut i no només pel risc de contagi i els seus efectes. També està causant un augment en el risc de patir un ictus. Cal anar en compte, sobretot en aquells col·lectius que pateixen hipertensió, diabetis i obesitat, entre d'altres. Entre d'altres afectacions, el coronavirus afavoreix la formació de coàguls a la sang. A més, la manca d'oxigen per les afectacions respiratòries greus associades a la Covid-19 fa augmentar el risc de patir un ictus. L'ictus pot afectar de dues maneres, amb una hemorràgia cerebral o obstruint el rec sanguini. Tots dos amb més o menys afectacions a la parla i al moviment. Normalment s'associa als pacients que tenen una infecció respiratòria greu, associada, produïda per la Covid-19. Llavors, el virus en si s'ha vist que produeix un efecte això de que afavoreix la formació de trombos en la sang. I d'una altra, també la falta d'oxigen, no?, que la mateixa infecció respiratòria produeix. I amb dos elements sembla que afavoreix aquesta la formació dels ictus. S'associa a les infeccions respiratòries greus i per tant aquests malalts doncs reben un suport d'oxigen, bé sigui amb una mascareta del flux o amb un respirador. D'alguna forma ja partim d'una situació greu, no?, que és la infecció respiratòria. Si amb això hi afegim l'ictus, doncs això fa que clar, el pronòstic sigui pitjor perquè és tot més complicat. Tot i això, la doctora que participa en l'anàlisi de dades i en un estudi internacional sobre la Covid-19 a la Índia, al Brasil i Malawi, afegeix que el coronavirus també afecta en el tractament d'altres patologies. Un pacient, per exemple, que té un càncer i encara no s'ha diagnosticat, no? Amb tot el Covid, doncs, això ho pot allargar precisament per això, no? Perquè potser hem de retrasar de fer un TAC perquè hem d'esperar que la PCR sigui negativa. Això, per exemple, d'una banda. I en algunes malalties pot agreujar perquè, clar, si produeix una infecció respiratòria greu, no? Si la Covid produeix una infecció respiratòria greu i no? Que el pacient requereixi d'un respirador i que hagi d'anar a medicina intensiva, doncs, clar, pot agreujar altres malalties o inclús desencadenar-ne d'altres, no? Les persones que pateixen hipertensió, diabetis, obesitat, tabaquisme o els pacients d'avançada edat tenen més probabilitats de patir un ictus, una malaltia que pot tenir diferents graus d'afectació en la vida quotidiana dels pacients. Segueixen apareixent nous casos de Covid als centres educatius de Terrassa. Aquest dimarts ja són 19 els grups confinats. 3 corresponen a secundària. Una quinzena són classes d'infantil i primària i també hi ha un cas a l'Escola d'Educació Especial Fàtima. En tots ells s'ha seguit amb les indicacions del Departament d'Educació i s'ha aplicat la quarantena. Aquest divendres se celebrarà el primer ple municipal ordinari del nou curs polític. La sessió plenària es tornarà a fer de forma telemàtica. D'entre els molts temes a debatre figura, per exemple, que l'Ajuntament podria utilitzar aquest any els 16 milions d'euros de romanent davant la caiguda d'ingressos per la pandèmia. El primer ple del curs polític arriba farcit de temes, 12 mocions i una vintena d'acords en principi. Molts dels punts que s'han parlat en la Junta de Portaveus de dilluns a la tarda s'han presentat per duplicat en els dos formats, perquè els grups municipals volen assegurar el debat o el posicionament de la resta de formacions. Els partits encara poden arribar a acords abans de divendres. Algunes qüestions sembla d'entrada que comptaran amb una àmplia majoria, per exemple, tot
per Terrassa, Esquerra i Junts presenten una proposta de resolució sobre la suficiència financera dels ens locals. El ple ja ho va debatre el juliol amb una moció presentada per les mateixes formacions. Ara, però, s'actualitza el text perquè el govern central ha eliminat la regla de la despesa i permet als ajuntaments invertir el seu superàvit en aquest exercici. Per a Terrassa, això significarien 16 milions d'euros. Des del govern municipal ja adverteixen que la pandèmia ha fet caure els ingressos i ha augmentat les despeses. Per tant, aquests diners serviran per quadrar els comptes i poc es podrà destinar a inversions. D'altres dues propostes també estan compartides per aquestes tres formacions. La primera, demanar més personal a les oficines del CEPE i de la Seguretat Social per donar resposta als treballadors i treballadores que s'han vist afectats per un ERTO. I la segona, l'equiparació de les baixes laborals dels progenitors amb fills en quarantena. Les ajudes al sector de l'oci nocturn i als polígons industrials, combatre les ocupacions delictives i regular el preu del lloguer, facilitar l'aparcament al barri de Can Anglada i investigar la monarquia espanyola són altres dels molts temes del ple. L'Ajuntament de Terrassa ha rebut el segell InfoParticipa que atorga la Universitat Autònoma de Barcelona en reconeixement al treball fet a les administracions en favor de la transparència en la comunicació. La regidora de Transparència i Qualitat Democràtica, Ona Martínez, ha estat l'encarregada de recollir aquesta distinció que s'atorga a les webs municipals que obtenen millor qualificació en transparència. Terrassa l'ha obtingut en totes les edicions. Crec que és una mostra de la bona feina que es ve fent a nivell de transparència, amb una voluntat de consens per part de tot l'Ajuntament com a institució i d'avançar molt en aquest àmbit de la transparència, del bon govern i del govern obert a l'Ajuntament de Terrassa, i crec que ens incentiva a treballar encara més en aquesta línia i ara encara més que mai, no? Perquè en moments de crisi i de forts canvis i en moments en què s'han de fer polítiques és més important encara que mai que la ciutadania tingui tota la informació, no? I assegurar el bon govern. I ara, no s'espantin, L'Ajuntament amplia els hotels d'insectes a Terrassa. Sí, ho han escoltat bé. Es tracta d'espais que afavoreixen la biodiversitat dins de la ciutat. La iniciativa els permet trobar un lloc on posar els ous i desenvolupar-se. Crear una xarxa d'espais verds que millorin la biodiversitat urbana. Amb aquest objectiu, Terrassa instal·la 5 hotels d'insectes repartits per la ciutat. Aquests futurs habitatges de la biodiversitat urbana venen a sumar-se als dos que ja hi ha a prop de l'estany de la plaça Ricard Camí i a la plaça del segle XX. Amb aquesta actuació es consolida el projecte de creació d'una xarxa d'espais verds que permetin afavorir la proliferació d'insectes que són beneficiosos pel medi ambient. Els 5 nous hotels es col·locaran a la Casa Alegre de Sagrera, al Parc de Sant Jordi, a les places Eugeni d'Ors i Francesc Llong i als jardins de davant dels Mossos d'Esquadra a la carretera de Matadepera. L'objectiu és que a finals d'any hi hagi una vintena d'espais com aquests repartits pel Parc de Vallparadís i intentar així restablir l'equilibri natural de la ciutat. El projecte proporciona a les abelles solitàries i d'altres insectes pol·linitzadors espais on fer els seus habitacles. Algunes d'aquestes espècies es troben en regressió a causa de l'ús excessiu de fitosanitaris i per la fragmentació del seu hàbitat i justament per trobar un lloc on fer-hi la posta d'ous i desenvolupar-se. Les estructures de l'hotel són les més adequades perquè les abelles o insectes similars hi facin les seves cavitats entre els materials vegetals, tal com ho fan a la natura. Aquests hotels han estat fets per la gestió de l'espai públic municipal amb materials reciclats i recuperats. Aquest projecte forma part de la Revolució Verda que treballa per una ciutat més sostenible i mediambientalment equilibrada. Els expliquem ara el cas d'un noi amb trastorn de l'espectre autista que s'ha quedat sense plaça tant a l'escola com al centre ocupacional. La família, que fa 3 anys que espera, demana una solució a la Generalitat que els permeti conciliar. L'Andreu Passalamar és un noi de 21 anys que pateix un trastorn de l'espectre autista que li provoca una discapacitat del 79%. Aquest any s'ha quedat sense escola ni centre ocupacional. Els seus pares es queixen que la Generalitat no els ha sabut donar una solució definitiva al seu cas, després d'anys d'espera per un centre especialitzat i d'una estada temporal de 6 mesos a la Fundació Amat Romens Fopart. O sigui, hi ha com dos problemes. Un
És que ara l'Andreu està a casa perquè bueno, no tenim cap resposta per part de l'administració. I per una altra banda, que ell va anar... Bueno, nosaltres des de fa 3 anys que estem intentant ajustar-nos a un centre. Mentre que no entrava a Xiprés, nosaltres el que vam sol·licitar a la Generalitat va ser una plaça en un altre lloc. I la Generalitat, jo crec que entre cometes, va obligar una mica a FUPAR a assumir a l'Andreu. A finals de juliol, en teoria, ell acabava l'estada a FUPAR. Però nosaltres no vam voler signar la baixa de FUPAR perquè no teníem cap altra plaça assegurada. Per la seva banda, FUPAR, que recorda prioritzar sempre l'usuari i la família, diu que l'estada de l'Andreu va ser sempre de caràcter temporal, per no disposar d'una especialitat pel seu tractament i no poder garantir-li ni la qualitat de vida ni l'atenció que requereix. Els Passalamar López confien que la Generalitat els ofereixi una nova situació temporal per a l'Andreu, per poder conciliar les activitats familiars a l'espera del centre especial definitiu de Bellaterra, que fa 3 anys esperen. La Fundació Prodis ha rebut finalment aquest dilluns la Creu de Sant Jordi en una cerimònia que es feia després que s'ajornés per la pandèmia. En l'acte també s'ha reconegut un altre terrassenc, el sociòleg Joan Estruc. La Fundació Prodis ha recollit la Creu de Sant Jordi que atorga la Generalitat en motiu de la seva tasca en favor de les persones amb discapacitat intel·lectual, paràlisi cerebral i malaltia mental. El govern català reconeix d'aquesta manera la seva trajectòria, el seu compromís social i la tasca realitzada per la millora de la qualitat de vida d'aquest col·lectiu. Per nosaltres és un reconeixement molt important. La Fundació ja fa 60 anys que va iniciar la trajectòria. Precisament aquest any celebrem el 60è aniversari. I que ens coincideixi aquest any del 60è aniversari doncs, amb què la Generalitat ens atorgui aquest reconeixement, la veritat és que és un orgull. Avui en dia, amb tot el tema doncs, del Covid, ens hem sentit una altra vegada com els grans obligats. No? I per això és important doncs, que amb aquests reconeixements és una manera doncs, que tinguin present no tant la tasca que fa l'entitat, sinó les persones per qui la fa. També ha recollit la Creu de Sant Jordi el sociòleg especialitzat en religió, Joan Estruc, nascut a Barcelona el 1943, però que viu a Terrassa des de fa 15 anys. La seva tasca posa en dubte la tesi de la desaparició de la religió i defensa, en canvi, la de la seva transformació. Sembla petit simplement perquè se'n parla poc, però continua sent un dels aspectes cabdals per entendre la nostra societat. I això és el que jo he procurat durant tota la meva vida professional conrear. La cerimònia d'entrega de les Creus de Sant Jordi d'aquest any s'ha hagut d'ajornar per la pandèmia de Covid-19. L'acte, que ha tingut lloc al Palau de la Generalitat, s'ha hagut de fer en 3 blocs separats per garantir les distàncies i els aforaments. El Club Natació Terrassa ja coneix els rivals que es trobarà a la fase prèvia de la Champions League de waterpolo. S'haurà d'enfrontar equips d'Hongria, Sèrbia, França i Rússia. Tots els partits es disputaran a una seu única, a Budapest. El Club Natació Terrassa ja coneix els rivals amb els quals es trobarà la fase prèvia de la Champions League de waterpolo, després que la Lliga Europea de Natació hagi fet oficial aquest dimarts la composició de grups. El quadre de Dida Covacho ha quedat enquadrat al grup B1, amb seu a Budapest, Hongria, i tindrà com a primers companys de viatge l'equip anfitrió, l'OSC, el Sintes Kazan rus, el Ragnici serbi i el Turquan francès. Aquesta ronda se celebrarà de l'11 al 15 de novembre. El precedent més recent amb alguns d'aquests rivals ha estat en la darrera fase de grups de la Champions la passada temporada, a la qual el Terrassa es va trobar amb l'OSC amb derrotes tant a l'àrea olímpica 10-15 com a la capital d'Hongria 21-4. La fase de qualificació s'ha endurit notablement respecte a les darreres temporades, ja que dels 18 equips inscrits, només 2 accediran a la fase de grups. L'Helena ha limitat a 12 el nombre de participants i 10 d'ells ja compten amb una wildcard. Els 4 subgrups que s'han confeccionat, 2 a Budapest i 2 més a la ciutat siciliana de Siracusa, s'enfrontaran en format lligueta. El primer classificat de cadascun d'ells lluitarà per una plaça en la ronda principal de les Champions. Els altres equips seguiran jugant per tal d'establir la classificació dels 16 conjunts que quedaran fora de les Champions i continuaran jugant a l'Eurocup. La posició assolida determinarà els bombos que es faran servir pel sorteig de la segona competició continental.
I ara a futbol, tercer empat del Sant Cristòbal en aquesta pretemporada després dels de Mollet i l'Atlètic Sant Just. Va ser diumenge a casa contra el Manresa de la tercera divisió. Després d'un primer temps sense gols, però en el que el porter Zapico ha hagut de salvar alguna acció perillosa, el Manresa, als 9 minuts de la represa, s'avançava en el marcador mitjançant Xavi Toldrà. Mario Domingo, en el segon temps, era l'autor de l'empat en el minut 87 després d'aprofitar una assistència de Txetxo. El proper cap de setmana, el Sant Cristòbal afrontarà un doble compromís. Dissabte visita l'Horta, mentre que diumenge rebrà a Can Anglada la Grama. La Federació Espanyola de Futbol ha fet públic el calendari de la Divisió d'Honor Juvenil. El Jav aquí a Terrassa ha estat enquadrat al subgrup B del grup 3 i tindrà com a rivals equips catalans i aragonesos. El debut serà a casa, probablement el dissabte 31 d'octubre, quan rebrà el Nàstic de Tarragona. El seu primer desplaçament, una setmana més tard, serà al camp de l'Osca. El Javac tancarà la primera fase de la competició el 31 de gener a Can Jofresa contra el Lleida Esportiu. L'objectiu de l'equip terrassenc és quedar entre els 5 primers en aquesta primera fase per salvar matemàticament la categoria. La divisió que la Federació Espanyola ha fet d'aquest grup ha beneficiat els interessos del Javac, ja que evita enfrontar-se amb alguns dels equips més potents. Excel·lent paper del club de peses Terrassa al campionat de Catalunya Júnior Absolut d'Apterofília, classificatori per al campionat d'Espanya i que es va disputar dissabte a Molins de Rei sota estrictes mesures de seguretat per la Covid-19. El club agarenc va sumar un total de 15 medalles. Arnau Ariño, en la categoria de 89 quilos, va aixecar 112 en arrencada i 135 en dos temps, unes marques que li van permetre penjar-se 3 medalles d'or. En 81 quilos, Alejandro Ruiz va sumar 3 plates, totalitzant 105 en arrencada i 130 en dos temps. En categoria femenina, gran paper de les germanes Benítez. Sílvia es va penjar l'or en la modalitat arrencada, aixecant 62 quilos, mentre que els 74 en dos temps li va valer la plata, mateix metall en olímpic. Per la seva banda, Lorena, en 49 quilos, va sumar 3 medalles d'or en categoria júnior i 2 de plata i 1 de bronze en sènior. El projecte d'un museu del còmic impulsat pels col·leccionistes de Terrassa va agafant forma. La iniciativa parteix de l'Associació de Col·leccionistes de Terrassa amb el vistiplau de l'Ajuntament per tal de crear un equipament de referència. Tots els camins porten a la mateixa vinyeta i Terrassa podria ser ben aviat la seu d'un nou museu del còmic. Com si d'un grup de superherois es tractés, l'Associació de Col·leccionistes de Terrassa ha rescatat aquest estiu un fons documental molt valuós, sobretot pels més nostàlgics. La col·lecció consta de més de 200 caixes plenes de còmics de totes les èpoques, els quals corrien el risc de desaparèixer. Com que no n'hi havia un lloc on poder-les deixar, doncs des del Museu de Barcelona van fer aquesta crida a través dels mitjans de comunicació, doncs que més de 200 caixes podien anar al contenidor. Des del Museu de Barcelona van rebre infinitats de propostes, però hem d'estar contents, doncs, que la proposta que han escollit ells és que sigui Terrassa. A finals de juliol, l'associació va presentar la proposta a l'Ajuntament, que en qüestió de dies va donar llum verda al projecte. Ara s'han començat a classificar tots els documents per tal de fer un inventari del que serà la base del futur museu. En aquestes caixes hi ha material des del segle XIX fins pràcticament al segle XXI. Còmics per infants, còmics per adults, còmics per tots els públics, còmics femenins, un gran grapat. Crec que tenim milers de còmics femenins, des d'una revista que està exposada aquí, que es diu Florita, a les més modernes, Lili, Sissi, Clara de Luna, en fi. L'objectiu de l'associació és crear un equipament de referència, unint esforços amb el Museu del Còmic de Sant Cugat i amb el ja desaparegut Museu del Còmic de Barcelona. El que no volíem és que en cap moment es pogués perdre. Més de 200 caixes, amb un valor cultural enorme, i a més que es pogués crear aquí a Terrassa el Museu del Còmic. Serem tot un referent per tot Catalunya, tot Espanya, i jo penso que fins i tot arribarem a tot Europa.
Des del passat 18 d'agost, tot el material es troba custodiat a Terrassa. Ara toca classificar els milers d'exemplars, crear un arxiu i, finalment, trobar la ubicació adequada per albergar el futur museu i acabar així escrivint un final feliç a tota aquesta història. Doncs que hi hagi molta sort en la creació d'aquest futur museu del còmic. Amb aquesta notícia tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per fer-nos costat durant tots aquests minuts. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé. Bona nit.